Atenció! Comença a la xarxa el concurs. Amb tots vostès, l'únic, l'inimitable, l'irrepetible Albert Vicos. Hola, què tal? Molt bona tarda a tothom. Són les 7:06 i si teniu ganes de jugar, d'aprendre i de passar-ho bé, aquest és el vostre programa de ràdio. És més, si voleu fer-ho, ja podeu començar a marcar el 93 508 0808 per demanar tanda. 93 508 0808. I ara, amiguets i amiguetes, si esteu preparats i preparades, comencem! 93 508 0808. A veure, què vols que faci? Marca el 93 508 0808. Pim-pam, pim-pam, pim-pam. Hello? I avui el més ràpid marcant el 93 508 0808 es diu Joel. Hola, Joel. Hola, bona tarda, Vico. Què tal? Com estàs? Molt bé, i tu? Fantàstic, però perquè siguem amiguets, Joel, trauràs el mans lliures i m'escoltaràs pel telèfon normal. Vale. Molt bé. Joel, avui hem començat el programa trucant a Vilobí del Penedès. Vale. Municipi d'uns 10 quilòmetres quadrats on hi viuen unes 1.200 persones. I has estat mai tu, Joel, a Vilobí del Penedès? No. Doncs de seguida t'explicaré més coses, però ara tu i jo pugem al meu cotxe i fins a Vilobí marxem a buscar la teva pregunta. A veure, Joel, perquè t'acabis de situar, Vilobí del Penedès és a tocar de Font-rubí. Et sona? Font-rubí, no. No. La Granada, et sona? Tampoc. Tampoc. Pacs del Penedès? Tampoc. I Sant Martí Sarroca? Tampoc. Bueno, doncs a l'Alt Penedès, vale? Allà està Vilobí. Vale. Vale, perfecte. I ara la pregunta. Joel, quin animal apareix a l'escut oficial de Vilobí del Penedès? Opció A, un ase. Opció B, una mula. Opció C, un gos. Opció D, un mussol. Temps. Què? Digue'm. Rapidito. Va, digue'm, va, dis-me. ¿La sabes o no? Què? Corre. I què? I què, Joel? Me les pots repetir, sisplau? Home, a tu el que faci falta. Opció A, un ase. Sí? Sí. Una mula. Una mula, eh? Opció C, un gos. O un mussol. A veure, no és el meu fort, imitar? La C, un gos. La C, un gos. Sí. I per què dius un gos? No ho sé, al principi, Sí? que tu m'has dit les opcions, jo he pensat que era un gos. Tu has pensat un gos. Sí. A tu et lliga que per la zona del Penedès el gos és un animal que té molta tradició. Sí. Molt més que un ase, per exemple, Sí. que s'utilitza per tibar, no ho sé, del raïm, no?, per exemple? Que han recollit? O una mula. No. Que també ho utilitzen per això. Qui diu això diu també un mussol, que a la nit a les oliveres del Penedès n'hi ha. No, em quedo amb un gos. Tu et quedes amb un gos, no? Sí. Ets un tossut. Sí. Sí? Doncs comprovem-ho, jo t'he intentat ajudar. Per supost que sí, home. Toma. Escolta, Joel, fantàstic, eh? Gràcies. A l'escut i a la bandera de Vilobí del Penedès hi surt un gos que a més apunta que és de color blanc i que porta a la boca un mos de pa de color groc. Sembla com un llebrer, com un gos de caça. Vale. Vico, Què, digue'm? i una corona. I una... I et pots saludar el meu germà Oriol? No, un moment. Què vol dir i una corona? Que porta una corona, també. M'estàs dient, Joel? No riguis. Què? M'estàs dient que mentre jo et repetia fent els animals, fent els sorolls, perquè ets dels meus favorits, tu ho has buscat al Google?
No, jo li he dit al meu pare que era un gos primer i després m'ha dit que era un altre gos. Perdona, aquest que riu de fons és el teu pare i m'estàs dient que el teu pare ha buscat a Google l'escut de Vilobí del Penedès? Sí. Sí, no? Sí. Molt bé, es pot fer, no passa res. Passa'm el teu germà, va. Oriol. Hola. Hola, què fas, Oriol? Bé. Escolta, digue-li al teu pare que busqui el Google tocar el 2. Vols tocar el 2? Tocar el 2, no? Vale, adeu. Hola, Salvador, bona tarda. Bona tarda, Albert. Què tal, com estàs? Molt bé, i tu? Bé, tu també havies jugat a les categories inferiors del Barça amb el Messi? Jo no, pero yo estuve de portero. Tu, què dius? Sí, en Can Barça, sí, home. De debò? Sí, home, cuando el Joan Campas era el jefe de personal. Tu havies sigut... vale. No, de portero, no parando pelotas, no. Salvador, que hi ha hagut un moment que m'he pensat que eres com Zubizarreta. No. No, tu eres el que passava els carnets i tot això. Sí, exacte. Vale. Salvador, vols que vagi a obrir la porta? Sí, home, i tant. Ara vinc. Estava pensant Zubizarreta, jo què sé, Urruti, Salvador... Andrés, hola, bona tarda. Ei, com esteu? Hola, Salvador. Hola, André, què passa? ¿Qué tal? Molt bé, noi. Pues venga. Molt bé, pues venga, voy a abrir la puerta, Hola, Carolina. Hola, bona tarda, què tal? Molt bé, i tu? Bé, Des d'on truca la Carolina? des de Sant Joan d'Espí. Sant Joan d'Espí. Mira, et deixo aquí amb un porter del Barça i amb l'Andrés, Vale. Hola, Carolina. Què tal? Mua. De fet, el Salvador jo crec que li dona un aire a Víctor Bahía, aquell porter que té del Barça. Sí. Així guaperes. Hola, Carlos. Hola, bona tarda, Albert. Què tal, com estàs, Carlos? Molt bé. I des d'on truques tu? De l'Hospitalet. Des de l'Hospitalet. Mira, Carlos, et presento la Carolina, que és de Sant Joan d'Espí. Hola, Carolina. Hola, què tal? A l'Andrés, que és de Barcelona. Sí. I el Salvador, que era porter del Barcelona. Hola, i tant. Bé. Hola. Molt bé. Hola, bona. Molt bé. Doncs tots quatre heu d'estar molt atents a la ràdio, Déu meu. perquè és el moment de connectar amb els serveis informatius del concurs. Això vol dir que sentirem una notícia on hi ha un petit error. Vosaltres m'heu de dir quin és aquest petit error. Queda clar? Sí. Sí. Doncs connectem amb els serveis informatius del concurs. Bona tarda des dels serveis informatius del concurs. Hola, bona tarda, people. A la Jonquera han detingut un passatger d'un autocar que duia més de 40 quilos de marihuana. Carambes! L'home de 47 anys i nacionalitat italiana duia la droga repartida en 3 maletes que estaven al portaequipatge del vehicle. Fliparé. Els agents han descobert les maletes que contenien la marihuana mentre feien un registre a l'autocar de línia regular. A on? Mira aquí. El detingut ja ha passat a disposició judicial per un delicte contra la salut pública i tràfic de drogues. Adéu. A veure, Salvador, Sí, l'has detectat l'error? no sé, es que he oído línea irregular. Línia irregular. Sí. Pues no, has oído mal, ¿eh? Ah, vale, És línia regular, ¿eh? vale. Andrés? Jo crec que seria lo típic, no? Que lo de les maletes no era un registre, era un escorcoll. Això, sí. Quina ràbia de tio, no? Sí. Ah, bueno, he dit bona tarda, Vico. No, Pues bona tarda, Vico. Ja no et faig ràbia? no, me'n fas més encara. Lo típic, que el lloc de registre deu ser Escolta, que jo no escorcoll. miro Google. Andrés, digo... Sí, Andrés. Bona tarda. Albert. Què? Yo me paso el escurcol. Ja, claro. Com és allò? El que buen árbol se arrima? Buena sombra de cobija. Claro, doncs aquí l'Andrés, que és un árbol, un tronco, eh? Este es un crack. Sí. Carolina, Sí. Tu què dius? Lo del registre, sí. igual, eh? Sí. I el Carlos? Lo mateix, sí. Lo mateix. No, el mateix, ho Ara. sento, el mateix. Ara, per tant, el lloc de registre en català s'ha de dir escorcoll. Exacte. Comprovem-ho. Per supost que sí, home. Toma. Andrés, efectivament, des d'un principi has dit que registre en català normatiu és incorrecte i que s'ha de dir escorcoll. Molt bé. Molt bé, ho has fet molt bé. Ets un crac. No, mira com t'aplaudeixen. Aplaudi-lo! Bravo! Molt bé. Quina tristor d'aplaudiment, eh? Sí. La Gemma Solves, la Irene Fitó, en Raül Quadrado i l'Albert Vico tornem demà amb una nova edició del concurs. Que vagi molt i molt bé. Adéu! Bueno, adeu.